té unes poblacions, i en concret una població com és Morella, perquè sens dubte és una xicoteta ciutat, com molt bé dir Ramsès, una ciutat meravellosa de la que tots suposo que heu disfrutat tant de la festa com del patrimoni que vau visitar ahir per la vesprada d'ací de la localitat. Mireu, els objectius fonamentals de les escoles d'estiu és l'aprenentatge dels militants de tot el CPB, però no sols aquest objectiu és el més important, sinó també la connexió entre altres joves de tot el País Valencià, ja que ens coneixem i tenim el plaer d'intercanviar opinions, problemes o inclús respostes als problemes que puguem tindre cada un en les nostres agrupacions locals i en els nostres municipis. Mireu, com vaig dir l'altre dia en Vinaròs, a la primera escola d'estiu, com antes també ha dit Ramsès, són companys. Al primer comitè, tal volta, ja són coneguts. I a l'any següent, estic segur que molts de nosaltres ja serem amics. I això, sens dubte, algo per lo que val la pena tots els anys fer aquestes escoles d'estiu i fer moltes activitats dins de l'organització, perquè, sens dubte, el conèixer-nos, el poder parlar, el poder compartir problemes, el poder compartir solucions als problemes que tots tenim en els nostres municipis. Sens dubte, algo fonamental que ens té que ajudar i ens té que motivar per any darrere any celebrar aquest tipus d'activitats. Però l'escola de formació ha servit, entre altres coses, per orientar-nos en el camí a seguir després dels mals resultats electorals del 22 de maig. Resultats dels que ningú es sent orgullós i que es deuen de millorar en les properes eleccions si no volem perdre la consolidació que durant tants anys vàrem aconseguir en el País Valencià. Uns resultats acompanyats de tot el que se'ns ha explicat en l'escola d'estiu per tal de millorar-los. I per això, tal volta, no és precís canviar cap visible, però sí és precís canviar les formes d'actuar i les formes de liderar les joventuts i aquest partit. Durant aquestes jornades també s'ha parlat de quines accions té que dur a terme joves socialistes per tal d'encaixar la manera de fer política amb el que som i signifiquem. Companys i companyes, com deia Raymond, qui perd els seus orígens per la seva identitat. Per tant, comencem per recuperar els nostres orígens d'autonomia i tal vegada tindrem més identitat davant la joventut del País Valencià. També vull destacar la xerrada del company Sergio Carrasco, una conferència que ha ajudat a recordar la nostra història i de la qual ens sentim orgullosos. Orgullosos dels valors que van impulsar a Tomàs Meave a fundar les Joventuts Socialistes d'Espanya. Orgullosos de tots els companys i companyes que van lluitar pels nostres ideals en els moments més durs d'Espanya. En definitiva, orgullosos del que hem fet i del que som. Com a secretari general de la província de Castelló, ens sent satisfet d'aquestes jornades de formació. La formació i la nostra consolidació com a organització en València, Alacant i Castelló és el millor legat que podem deixar els que avui tenim l'oportunitat de capçalar les primeres executives provincials. Tinc la sort de poder dir que la província de Castelló, a pesar de les dificultats per l'extensió que alcança la dreta, som una província que dia a dia està creixent en número de militants i agrupacions locals. Joves que volen unir-se a la família socialista per tal d'aportar el seu granet de sorra en contribuir a una societat més justa i millor. Més de 10 agrupacions locals hem donat d'alta l'últim any en la província de Castelló, una xifra suficient per a permetir-nos vertebrar un mapa polític en la província de Castelló. Per tant, tenim la consolidació, però també, com he dit, és fonamental la seva formació. Per això, avui es troben així militants de noves agrupacions locals, militants que tenen ganes de treballar amb el nom de joves socialistes per davant. Companys i companyes, ha sigut un luxe compartir amb tots vosaltres aquest magnífic espai per tal de conviure durant aquests dies de formació. Enhorabona al secretari de Formació de la Comissió Executiva Nacional per l'èxit de les jornades, així com a Joan Conca, Santi Banyó i la resta de companys que sé que han treballat molt per tal de fer possible aquesta escola d'estiu. Agrair també públicament als companys de Morella per totes les facilitats que s'han brindat. Com molt bé sap Ramsès, els joves socialistes de la província de Castelló, tenim per a nosaltres algo especial sentiment per a aquesta ciutat. Tal volta sigui perquè, evidentment, és una ciutat meravellosa, però tal volta també és perquè cada vegada que venim així ens sentim més orgullosos de la tasca que estan fent l'Ajuntament de la localitat.
nom de la direcció provincial us vull tornar a donar les gràcies per haver organitzat aquest any l'Escola d'Estiu a la província de Castelló. Estem a la vostra disposició per a tot el necessari i ara, en aquest moment, estem totalment a la disposició de la Direcció Nacional i Federal per a contribuir a l'èxit electoral del PSOE en les properes eleccions generals. Sabem que seran unes eleccions difícils, eleccions en les que no hi ha res guanyat ni res perdut, eleccions en les que s'espera que cada militant sigui l'altaveu de les propostes del candidat socialista. Jo em quedo amb una frase de Rubalcaba. No vamos a prometer nada que luego no podamos cumplir. Aquesta frase és la que més es diferencia del Partit Popular, començant perquè nosaltres la diem i la complim, i ells la diuen i després, evidentment, no la compleixen. Mireu, no hi ha res més noble que complir els compromisos electorals. Jo crec en la noblesa d'Alfredo Pérez Rubalcaba. Per tant, com ja he dit abans, estic i estem a la vostra disposició per tal de treballar conjuntament amb l'executiva nacional, tant de joventuts com del partit, com a altres esferes o inclús provincials, també així del PSPB, que està el director també de la campanya, per tal d'aconseguir que la dreta no pugui avançar un pas més en aquest país, que siguem els socialistes els que continuem per la senda de la modernitat, fent el que tinguem que fer sempre pel nostre país, però sobretot, com ja ha dit Alfredo Pérez Rubalcaba, quanto millore, ficant els punts sobre les is i que es comencen a pagar també els culpables d'aquesta situació econòmica. Per tant, amics i amigues, moltes gràcies a tots i endavant. Moreno, segons el president de l'executiva nacional i diputat en les Corts Valencianes.